Avui serà un gran dia, aprofita'l. I a més, avui és dia 22 d'abril, dia de la Terra. I deixa'm-ho dir, és també el dia que va morir Cervantes, 22 d'abril o 23 d'abril. Alguns tenen una petita obsessió en posar dates quan no toquen. No ens despistem, dia de la Terra. Un dels meus propòsits d'aquest 2021 va ser el d'estar atent ambientalment. Sé que és un concepte una mica ample, poc concret, parlàvem dels objectius i de que fossin clars i amb un temps fixat, i atent ambientalment queda una mica així, poc concret. Però m'explico, no em puc convertir en superecologista de la nit al dia. Podria fer-ho durant uns dies, però no seria una cosa que formés part de mi. En canvi, estar atent ambientalment, sí. El concepte d'estar atent el tenim en yoga aplicat a les nostres sensacions. Quan et passa alguna cosa, reacciones d'una certa forma, el que has de fer és posar-te en perspectiva, mires com estàs, observes sense ànims de canviar aquella forma en què has reaccionat, només observant-la, estant atent, i a partir d'aquí, fent aquest exercici, aconseguim canviar-ho. Aconseguim canviar-ho des de dintre, des de la base. Igual que quan t'expliquen o et fan fer una feina o t'expliquen com fer aquella feina i per què, no? Que llavors ho entens i ho fas d'aquella manera perquè flueix més bé. El concepte d'estar atent ambientalment és aquest. Atent en tot el que fas. Com et mous, com et transportes, les llums, com recicles, què compres. És un atent en el global. Només estan atent sense càstigs. Et premies per allò que has fet en el bon camí, i el que no, doncs no passa res i seguim. Així establirem una base de coses que fem bé i que ens faran estar contents, feliços. Podríem posar infinitat d'exemples. Els clàssics i més coneguts, el tema de reciclatge, el consum d'aigua, el tancar les llums, etc. Però també podem posar accions que, si les fem en conjunt i que es van extenent per la societat, cada cop fan que hi hagin canvis més grans. I poso exemples. El tíquet de quan has pagat amb targeta o has pagat amb el mòbil, moltes empreses encara tenen els dos tíquets que surten directe, quan el segon no el necessitem, només cal la seva còpia. El tíquet de caixa, cada cop a més llocs et pregunten si vols o no vols tíquet de caixa. Perfecte, perquè hi ha moltes vegades que realment no el volem i per tant no necessitem generar aquest paper. Molts llocs surten els dos tíquets i un no el vols i l'estripen. No és això, no el generem, no l'imprimim, no només pel paper, sinó per el cost de la impressió directament. Al súper, en la mateixa bossa de cartró hi poso diverses peces de fruita, perquè si no sortiria del súper amb una bossa amb 2 peres, una bossa amb 2 pomes, una bossa amb els plàtans, una bossa... No calen tantes bosses, tot en una mateixa. Dintre de la comoditat que puguem, perquè ens agrada la comoditat que hem aconseguit, evitem els envasos. Hi ha molt sovint productes que són productes similars o equivalents, alguns amb un excés d'envàs, altres amb no tant d'envàs. Doncs afavorim els que ho han treballat bé i tenen envasos més petits o més ecològics. Evitem a casa els papers d'alumini o el paper el de plàstic per embolicar. Fem servir tàpers o per preparar els esmorzars o berenars. Utilitzem bosses de roba. No fem servir paper per netejar. Tornem a les reparacions. Pots passar una bona estona reparant o intentant reparar una peça, que a més, en la situació actual és probable que hi hagin certs components que cada cop costin més de trobar, i per tant els que ja teníem, els que ja existien, doncs valdrà la pena mantenir-los i reparar-los. Portem les coses en els centres de reciclatge que tinguem més propers. Apostem per empreses locals que tinguin, a més d'estar a prop nostre i per tant evitar temes de transport, que tinguin també aquesta vessant d'estar atents ambientalment i que t'ho diguin, que estan en aquest camí a nivell sostenible. I cuidem el planeta nostre avui i cada dia.
Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Recorda que somriure és gratuït. Si t'ha agradat, si encara no estàs subscrit, ara és el moment, fes-ho a l'altre costat. M'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota mateix o a través del blog barto.cat. Cuida't!